vespre han començat setmana amb pujada clara de la temperatura, avui s'ha notat, sobretot a punts del nord de Mallorca, nord d'Eivissa. També s'ha notat en Menorca, en menor mesura, i pensant que aquestes pròximes hores s'anotarà tot arreu encara més. Realment ha de fer calor aquesta setmana, ara anirem en la previsió, però ja hem d'entrada que esperam una setmana assolellada i càlida. En canvi, segurament, també, a final de setmana. Però vaja, encara queda molt per aquests canvis. El que et segur és que aquestes pròximes 48 o fins i tot 72 hores seran càlides, de ple estiu. Anem ràpidament amb unes imatges curioses, perquè no són imatges d'avui, són imatges de tal dia com avui, però de l'any passat varen tenir una de les tempestes més espectaculars i amb algunes de les conseqüències també més importants que varen tenir totes les tempestes de l'any passat, amb aquests llamps que impactaren a diversos llocs. Realment va ser un dia que va ploure molt, hi va haver bandes que varen registrar més de 80 litres per metre quadrat, encalabruixades, algunes importants, sobretot a punts de Mallorca. En definitiva, un temps que contrasta molt amb el dia que hem tingut avui. I el repassarem amb fotografies que m'haureu fet arribar al correu electrònic. Ja ho veus, quina diferència de dia avui, de ploure res de res, un dia bàsicament assolellat a tot arreu, pujar a la temperatura. Ahir el sol ja se posava bàsicament amb un cel completament estirat, ahir diumenge, imatges de Puigpunyent, Port Nígols hi havia, i avui de matí ja ha sortit talment. Molt poquetes nigulades, tan sols aquestes pinzellades de nígols mitjans i alts, amb una situació marítima molt tranquil·la, que torna un poquet a la calma després d'un petit moviment que va tenir la setmana passada. I aquestes pròximes hores la situació a la mà també continuarà més o manco bastant plàcida. Que a la mitjana, al sud de Mallorca, Alcúdia, cap en el nord, per tant no hi havia gaire diferència d'una banda a una altra. Banya d'Alfafar, Cala Pudent, cap a Menorca. Imatges també de Caimari, al peu de la serra de Tramuntana de Mallorca, amb aquest dia tan radiant, tan estirat, Cala Mesquida també. Quin colors, quina mà més blava, més tranquil·la, també des de Galilea, mirant cap al fons, les Illes Malgrat, fruita de tardor, en aquest cas, atzaroles, de color vermell, i acabarem amb dues imatges nocturnes, des del Puig de Santa Magdalena i aquesta altra des de Menorca. Imatges ara realment espectaculars, són de la Mediterrània Occidental, són d'Itàlia, el golf de Gènova, aquest petit tornado, aquest petit remolí a dins la mà, és una mànega marina, una de les moltes que es varen formar, i aquesta va arribar en terra. Normalment, quan toca en terra aquesta casta de fenòmens, acaba per desaparèixer, se desfan. El rossament, quan frega la superfície de la terra, les desfà. Però fixeu-vos com aixeca tota casta de material que hi havia a la vorera de la mà, a la platja, i entra un poquet terra endins i acaba per desfer-se. De tota manera, aquestes imatges espectaculars i alguns petits desperfectes materials. Repassem aquí la situació a través de les temperatures que han pujat. Podríem dir que de manera moderada i fins i tot s'ha arribat en aquests 34 graus en el cas de Sa Pobla. Demà pensam que en aquest sector nord de Mallorca les temperatures podrien arribar a 36-37 graus. També ha pujat el termòmetre cap a Menorca, 30 graus a Ciutadella, ahir se quedaven en torn a 26-27 graus, per tant s'ha notat bastant aquesta pujada de la temperatura. També cap a Eivissa, 33, Sant Antoni de Portmany, a Cala de Bou també 33, i pràcticament superant els 31-32 arreu del territori. Aquestes pròximes hores també sembla que cap a les Pitiüses podria pujar bastant la temperatura. De fet, amb aquest gràfic volen demostrar que el termòmetre se mantindrà de ple estiu. De tota manera, hem de dir que les nits ja són més llargues, que la temperatura puja, però que les puntes de calor normalment se solen produir final de juny, principi de juliol, fins i tot mitjan juliol, principi d'agost, quan els dies són més llargs. La duració del dia ara ja és més curta, té manco hores per encalentir, però de tota manera la temperatura serà de ple estiu aquests dies a Mallorca, 36-37 graus, podria davallar una miqueta en vista dijous, però vaja no gaire, en vista a Eivissa, les Pitiüses també 34-35 graus, la previsió per aquests pròxims dies no pujarà tant el termòmetre a Menorca i a Formentera, però tot i això farà calor ben abastament, calor de ple estiu. Anem a veure la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat. Poca cosa a destacar d'aquesta successió. Hi ha una pertorbació bastant important cap a punts de les Illes Britàniques. Al centre de la pertorbació no surt, però sí que surt aquesta petita cua de front que no arribarà aquí a les Illes ni molt manco. De fet, aquestes pròximes hores allò que esperam és que aquestes cues de front se mantinguin allunyades de les Illes cap al nord. Això sí, podrien afectar zones de la península Ibèrica. I allò que tindrem a uns 1.500 metres d'altura serà una llengua d'aire càlid que des del sud de les Illes, concretament des del nord d'Àfrica, arribarà entorn d'uns 20-24 graus, podria arribar
aquestes pròximes hores a 1.500 metres d'altura. Això són temperatures de més de 35 graus, sobretot a punts de l'interior de Mallorca i també al nord d'Eivissa. Demà mateix ja pugen de manera clara les temperatures. Podria haver qualque petita boira cap a l'interior de Mallorca sense més conseqüències. I un matí de sol a tot arreu, en pujar la temperatura també a tot arreu. Vent de component sud. Demà cap vespre continua el vent de component sud i pensam que això podria fer pujar les temperatures en el nord d'Eivissa, però sobretot cap a l'interior i nord de Mallorca. Amb aquest vent de migjorn pensam que serà el sector de Sa Pobla, Pollença, Muro, Llubí, en definitiva, la zona nord de Mallorca, la més afectada per aquesta pujada de la temperatura. En aquests sectors, termòmetres marcant 36-37 graus. Sol cap a Menorca, vent de component sud també en la situació marítima, força 2 a 4. En definitiva, la situació marítima tampoc estarà gaire alterada aquestes pròximes hores. I l'abans de previsió, se mantenen aquestes temperatures altes pràcticament tota la setmana. Vist en el cap de setmana, potser hi hauria qualque canvi. Dimecres sol, dijous també molt de sol, qualque petit nígol cap a l'interior de Mallorca sense més conseqüències. I en vista divendres, pinzellades de nígols mitjans i alts que anirien a més. I serien el preludi d'un petit canvi de temps que esperarien per al cap de setmana. Però vaja, d'aquí del cap de setmana queden molt de dies, poden passar moltes coses, el que segur és que farà calor. I per acabar també ho farem amb imatges d'aquests tornados que ha hagut en el sector d'Itàlia, concretament en el golf de Gènova, aquest, que no va arribar a tocar terra, però que va aixecar pràcticament totes les alarmes. Hi havia molta gent pendent de les evolucions d'aquest tornado cap a Gènova, a Itàlia. Aquí ho deixem, bona nit. Вот это мы тирос.